Avui torna la Cuentacuentos del programa. Llavors, jo tinc com la por, perquè no sé si es va picar amb mi, perquè, clar, no sé si ho va veure, que l'última vegada li vaig fer jo endevinar un personatge i no ho va endevinar. Llavors, jo igual s'ha picat i m'ho ha ficat supercomplicat. Veurem. Laia Molné, què tal? Hola. Què tal? Com estàs? No sé si t'ho he ficat molt complicat. Jo diria que no. Vale. Però... Bueno, claro, tu diries. He intentat ser menys òbvia que altres vegades perquè vi que tu no eras tan òbvia i dije... Bueno. A ver, no eras òbvia, jo és que soy listíssima. Sí. És una barba. Lo veremos hoy. En tot cas, és curt. I porto un segon joc per si acabem aviat. Hòstia. De ti depende, porque como alargas las entrevistas y no me dejas tiempo... Pues... A ver, es que, clar, m'aportan chupitos de mezcal, juguem al beer pong, pues... Yo tengo aquí mis fans diciendo, perdona, pero sales tú ya, o esta señora vive aquí. Perdoneu-me, los fans, perdoneu-me. M'encanta que són, per la gent de Twitch, les 10 menys 10... I jo li he dit a la Laia, vine a les 9. No facis molt tard, no vinguis a les 9 i mitja, perquè serà molt just. I jo, bueno, no, perquè pues, corre. Jo penso... És que, clar, no tenia previst Paula Baràs, no la tenia prevista. No tenies previst el tequila este extraño. El mezcal, que la veritat és que està bo, però... L'Arnau no sé quants... L'Arnau no sé quants porta, ja. És que anem a dormir aquí, Quim. Vale. Vale, va. Vale, bueno, va. Si vols, pues, comencem, anem fent, i si dona temps fem l'altra cosa que porto, que és algo que a l'Arnau li agrada molt, m'ha dit, ah, sí? I que por él le gustaría llegar a l'otro juego. Pues venga, va, intentaré anar ràpida, jo també, d'endevinar-ho. Són tres paginetes, avui anem fàcil. Venga. Venga. Bueno, comencem al 1961, quan neix el nostre protagonista en una granja de Nottingham. Nottingham. Estats Units. Gilet Estats. Vale. I música country. Música country Effective de granjero. Wonder. Música de granjero, neix en una granja, pues, repleta d'animals, també, vale. Vale? Des de petit li encanta córrer, jugar i estar per la granja amb tot d'animals que hi viuen. Un dia, però, un grup de nois va a la granja, tots es cauen molt bé i marxa amb ells. I marxa a una ciutat que es diu Crystal Cove, que està a Califòrnia. Uh-huh. Aquí... Cambiamos. Vale. Californication. Californication. Això, venga. Por favor. Pues van a viure tots a Califòrnia, tots junts, eh? Encara és petit quan comencen amb ells, però es fan grans junts i fan tots una colla molt maca, vale? Ara en aquesta nova ciutat comencen... Estàs superconcentrada, eh? Sí. En aquesta nova ciutat comencen les aventures dels nostres protagonistes. Aquí empieza la chicha. La chicha. Viuen tots junts. Són cinc, vale? Un dia el grup al complet es troba rodejat per... La música te atabala per pensar? Te la bajo? Ah, no. Me encanta, te la bajo, te la bajo a Arnau. És que Arnau l'està vivint molt fort, també. Com dèiem, viuen tots cinc junts. Un dia el grup al complet es troba rodejat per un misteri al seu veïnat. Un fet paranormal que amoïna els veïns i a les veïnes, però junts aconsegueixen resoldre l'enigma. No et puc explicar més aquest fet en concret, però sí que el nostre protagonista té molt bon olfacte pels misteris, tot i que té un problema i és que és una miqueta poruc. En realitat no és l'únic poruc del grup i és que el nostre protagonista d'avui té un millor amic dins aquest grup, podríem dir que junts lideren la tropa, però tots dos tenen molta por i és que, clar, hem d'aclarir que s'acostumen a descobrir misteris molt estranys, vale? Pues una idea, troben fantasmes i morts vivents, però a vegades ni són fantasmes ni són morts vivents. Estas coses que parece però no són. A vegades sembla però no és, eh? Sempre acaben sortint corrents, eh? El protagonista i l'amic, te'ls has d'imaginar... Rollo así, corriendo l'una sobre l'altra, en plan, ¿com ho portes? ¿Lo tenemos? No, a ver, a mí me ha vingut Scooby-Doo. Ah, ¿sigo? Vale, sí, sigo. Venga. Pues així, te'ls has d'imaginar corrents, no sempre passen successos sobrenaturals, i, bueno, la colla va fent, i va fent misteri, i van fent diners, i es fan dir el misteri de l'ordre. Ellos. Nombre así, un poco místico, ¿eh? Vale. Pues això, es van fent coneguts i van fent coses. El grup són cinc, dèiem. Dos noies, dos nois i el nostre protagonista, que no te voy a decir si es chica, si es chico, perquè això... Si és un perro. Lo descubres tú. Cal dir
a ver, t'anava a dir, una de les noies és la guapa, l'altra és la llesta, perquè les dues coses... Que si és Scooby-Doo, no me jodas. Les dues coses a la vez no puede ser, guapa i lista. Sí, en la ficció se ve no que entra, no se puede, solo i, en mi. I l'altra noi que... Bueno, sí, claro, en ti. L'altra noi que quedaria, le mola fer trampitas. I usa nuestra protagonista como es que a las trampitas, ¿vale? Lo pone ahí delante las trampitas. Pues això, hem dit que el nostre amic és molt poruc i és veritat, però a vegades es posa valent perquè té un nebot i sempre intenta protegir el seu nebot. Hem de dir que 60 anys després del seu naixement continua resolvent misteris. També ho hem de dir. I ara, si vols, anem a parlar del seu aspecte físic. Vinga, parlem. O quieres resolverlo no, ja? No, parlem. Ponme musiquita de concurso. Ah, que quiere ser millonario por siempre. Anem a l'aspecte físic, eh? Els seus orígens són alemans, del nostre amic. És molt alt, cap a 1,90 m, i pesa uns 90 quilos. El seu cabell és color marró, amb alguns tocs negres, les seves celles grans i negres, i té una barbeta, però és insípida, poqueta cosa. En realitat té un parell de pèls, ¿vale? A més, sempre porta un collar verd amb les seves inicials i té dislàlia. Saps què és la dislàlia? No. És a dir, té un trastorn al llenguatge que fa que sempre digui la R, molt més del que seria habitual o s'hauria de dir la R. Per cert, no t'he dit que té 4 dits a cada mà. Oh, vaya. Oh, vaya. Aquí va un efecte de chan-chan-chan, eh? ¿Dónde está nuestro efecto chan-chan-chan? Estamos en ello. Aquí. Vale. ¿Continúo? Sí. Sí. Ens queda temps, si te parece, per parlar de l'amor. Oh. ¿Quieres hablar de l'amor? El amor. Porque sí, amigos, nuestro protagonista también tiene amoríos. Sí. Al llarg de la seva vida s'enamora diverses vegades. El seu primer amor es diu Amber, era rosa i molt guapa, però va resultar que era un alien. Lo típico, eh? És que Laura se concentra un montón, eh? Sí, sí. Perquè jo dic tonteries quan em toca a mi, però tu te concentres, saps? No, cuidado. Bueno, t'has d'imaginar aquesta Amber amb dos aspectes. Un, quan s'enamora el nostre protagonista, superguapa, i l'altre, la veritat, que és com un rèptil amb parts metàl·liques, eh? Todo muy normal. Evidentment, això no acaba de funcionar, eh? Hay algo aquí que no. No hay. I ara em diràs, no podem anar pitjor? No podem anar pitjor. Sí, podem anar pitjor. I és que després s'enamora d'una estrella de televisió. I em dius, bien, no? Por supuesto. Sí, si no fos la seva cosina. Laura perdiéndose... Igual, por... quan més cosins, més endins. Dicen. Laura perdiéndose cada vez más, ¿o qué? És que clar, jo tenia molt... No sé per què m'ha vingut Scooby-Doo, perquè he dit lo del grup i tal, i dic, home, me quadra. Però lo de los amores te desquadra. Sí. Bueno, en tot això, pues això, eh? Finalment un tercer amor... Cuidado. Que aquest surt bé, molt bé, però te'n recordes quan hem dit que me dia ell? Quan me dia? 1,90 m. Ah, llavors... Pues la seva enamorada fa 40 centímetres. Però aquí... 40 centímetres, què és? La meitat de jo. Coses de la vida. L'amor és així. Podes ir a un circo i enamorar-te de la més bajita del circo. Però 40 centímetres? Estem bojos o què passa? Bueno, pues això, s'enamora diverses vegades, però al final l'amor de su vida és su mejor amigo, amb aquests que ho comparteixen tot. Correcte. Bueno, pues avui en dia, com dèiem, les seves aventures continuen per als Estats Units. Y de momento esto es todo. Molt bé. No me pongas la música, ¿eh? No me la pongas. Es que, clar, saps... No me la pongas. No. No, tampoc he pillat res. No, encara no. A veure, saps què passa? Que ho tenia molt clar al principi, no? Em dius que té un millor amic, no? Que són molt porucs, que són un grup que viven aventures un poco paranormales, no? Sí. Però que a vegades no estan, que a vegades tal... Y me ha venido de Scooby-Doo, no sé. Entonces... Es un poco Casper esto también. Me mira con una cara. Claro, pero lo del grupo de amics, que más dir que hay la guapa, la lista, que son dos chicos, dos chicas... Puede ser que esto pase bastante, también. Ya,
Ja, ja, efectivament, pot passar bastant, però jo no sé. És a dir, m'ha vingut Scooby-Doo i ara no em trec Scooby-Doo del cap. Das tu decisión final i ponem la a música. A veure, em porto una pista així última final, jo te vaig dir, con una así para si jo me reafirmo o no. Bueno, l'Arnau va ser qui va donar aquesta pista final. Arnau, digue'm una pista final per jo reafirmar-me o no. Esta és la pista final? Esto ya no es una pista. Sí, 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 però ara ja lo has dado todo. Tens la cançó? Saps quina cançó és? No. No? Bueno, pues esa és la pista. Aquesta cançó és la pista. No, no, hasta aquí. Ja està, hasta aquí. Aquesta cançó fins aquí, amb aquest inici, si sabes què és, tienes el personatge. Pues... Venga, sí, fica l'inici una altra vegada, venga. Fins a aquest primer toc. Un poquito más, si quieres. Ja. Pues si me sirve una cançó de reggaetón, ¿no? Laura perdiéndose. No me jodáis, no me jodáis. Bueno, com no ho sé, i vull al segon joc que has dit tu, que també l'Arnau té ganes, pues diré Scooby-Doo. Seguríssima, ho sabeu tots, companys. Era fàcil, perquè quan has dit els dos amics porucs i l'equipo... El lío estava con los amoríos. Con el marit de la amoría, jo, que és esta mierda. El 40 centímetres era una chihuahua. No, i la descripció física i tot clar, això. Clar, quan he escoltat això dic reggaeton, hòstia, és verdad, Scooby-Doo, Scooby-Doo papà. La cosa serà ja, ja. Com a curiositat, si vols, et diré que el dibuixant, que és Iwao Takamoto, evidentment japonès com tots, li va preguntar a un criador de grans daneses, perquè és un gran danès, Scooby-Doo, oye, com és un gran danès? I van dir, pues, blancos, con taques negres, tal, sí, total, altos, guapos, sí, sí. No. Per això que no sé. I va dir, vale, pues marrón, todo encorvado, tot lo que no sigui un d'esto és Scooby-Doo. Toma! Así que felicidad, no era difícil. No era difícil, però voy a decir. Era el jueguecito de si era persona o animal. El jueguecito, vale, guachi. Fico fàcil, un dia portaré un personatge històric medieval. No, a veure, no fa, o sigui, complicat. Jo, per exemple, quan te vaig fer Severus Snape... No era difícil. No era difícil, però clar, jo crec que has de... relacionar-ho ràpid, perquè si no igual després no... Si haguessin començat amb lo dels amoríos, no hagués... Uf, no, que va. És igual, bueno. Has dit lo de apurucs, coses paranormales, dic ja està, i quan has dit lo dels grups ja era en plan, sí. Era fàcil. Vols fer l'altra? Ens dona temps? Sí, ràpid. Vale. Sí. Ah, no, bueno, xita, ja que estava esperando. De ella depèn que sigui ràpid. Sí, sí, havia la pista 10, no la tenim? La pista, sí. Què? Sí, sí, sí. Vale. Vinga. Vinga, que és música de misterio. Hem fet mai un Black Story, tu sí. I jo? Vale, pues te traigo un Black Story. Vinga, voy a poner cerveza para este Black Story. Ho explico per si, perquè clar, estamos con Scooby-Doo, estos son misterios, pues te toca resolver uno, vale? Venga. Per si algú no ha jugat mai, bueno, Black Story és un joc de cartes, però... podeu trobar-lo també a internet, se planteja una història i has d'adivinar què ha passat. Habitualment un amor, vale? Si ja l'has fet, avisa'm. Vale, no, tampoc he jugat molt, eh? En aquest cas és un home que viu sol durant 2 mesos. Correcte. En aquest temps no rep cap visita a casa seva i pràcticament ningú el ve a visitar, algú sí, però molt poc. Un dia, diguem que pràcticament està sol, un dia es torna boig i decideix apagar totes les llums, l'estufa i marxar de casa. Diu, no puedo más, jo me voy. En el moment en què fa això, moren 90 persones. Per què? Pots anar fent preguntes i jo t'aniré dient sí o no. Què apaga? La llum i l'estufa de casa i marxa. Pots anar fent preguntes, eh? Y yo te iré diciendo sí o no. Vale. Venga, Laura. Venga, brío. Sí, un moment, por favor, tío. Es que brío, Laura. Brío. Pero vivo en una casa, en un edifici... Yo te puedo decir sí o no. Ah, ¿vivo en una casa? No. No como la entens tú. Y aquella persona es una persona... es un home... No és... Sí, és un, no és un gran danès. És un home, vale. O sigui, m'estàs dient que aquest home viu per molts anys sol?
Dos mesos. Ah, només. Dos mesos i no pot més i marxa. Paga tot i se'n va. Bueno, pot anar a fer una cervesa, I... pagueu tot. I moren 90 persones. 90. Vale. O sigui, però que pagui això és la conseqüència principal de la mort d'aquestes 90 sí. persones. Molt bé. L'única conseqüència. L'única, eh? Perquè apaga tot. Tot. Tot només de tot la seva llum. Casa? Sí, llum de casa seva. Ella apaga les llums. Les llums i l'estufa. Ah, perquè igual deixa una vela encesa i s'acrema tot. Deixa tot a fosques. Tot a fosques, eh? No hi ha res encès, eh? No. I moren 90 persones. L'Arnau té? Ah, bueno. Vale. Vale. I aquestes 90 persones viuen al seu voltant? En aquest moment, sí. En aquest moment estan al seu voltant, más o menos. Bueno, m'estan dient per aquí que no. A ver. Prudencial, sí. Prudencial, sí. Vale, o sigui que... Vale. Vale. Vale, no tengo nada claro. Clar. Estic pensant, és que clar, que jo que és de persona miqueta, deixa'm una miqueta. Vale. O sigui que 90 persones moren quan aquest senyor se'n va de casa seva, però no és una casa com jo la puc entendre, i apaga la llum de casa seva. O sigui... Si vols una pista, t'he prohibit apagar les llums. Vale. Ah, clar. Cuidado, correcte. Correcte. Perquè aquest senyor viu en un faro. Correcte. Oh! Vale. Correcte. Llavors, clar, està fart d'estar allí sol, apaga les llums i, clar, el faro s'apaga. I un... I xoquen uns barcos o algo. 90 persones. Vamos, sí! Muy bien! Un escobido papá per acabar o què? Escobido papá, gracias. Estic molt contenta. Muy bien. Com a l'ada, adivinar les coses, eh? Yo vengo aquí a hacerte feliz. Mira cómo baila la Laia ahí arriba. Sí. Oye, Laia, que aviat hem acabat avui, no? Sí, bueno, es que era cortito. No. ¿Qué eres? No, m'agrada. ¿Algo más? No, m'agrada. Pues no sé. Nos despedimos con esto. No, te despides. Primero digas tú, que a mí me gusta que te despides tú a cámara y a toda España. Y ya después nos continuamos bailando, bebiendo y todo lo que sea. Bueno, tú sigue bebiendo los tres chupitos que tienes ahí, ¿eh? Y el Arnau te ayuda. Sí, por supuesto. Yo os llevo en coche, si queréis. Me ofrezco. Han puesto cara. Pero os llevo ahora, ¿eh? Sí. Yo os llevo ahora, no a las 3 de la mañana. Oh, bueno. Bueno, pues la càmera és tuya. Sí, bueno, com sempre. Bueno, avui he vingut més aviat que tard, lo qual agradezco también, perquè ens dona oportunitat a fer més personatges i més variats, perquè la gràcia és aquesta, no? Que hoy traemos un perro. Un perro. Y otro día llevamos una rusa que acaba siendo gala. Y bueno, y curiositats aquestes. Entonces, no es tanto que no la adivines, que seria ser mala persona, perquè te podia ficar aquí un personatge medieval que... Algun dia vull que m'ho compliquis una miqueta. Sí. Jo tinc personatges pensats que t'ho poden complicar, però ja te frustraré otro dia, eh? I espero que em convidis més, perquè tinc diverses coses pensades. He de dir, abans de convidar, jo el vull convidar més. El que passa que hi ha coses en medio, altres col·laboradors, una altra cosa. Lady Sabana tiene mucho trabajo. Quan vulguis, que tu m'ho vas dir, que va triomfar molt i a la gent li va agradar molt, si vols venir disfressada o con un atuendo especial, quan vinguis, la gent lo està deseando. Ma germana em va dir que em tornava a disfressar per aquesta setmana. Y le dije, bueno, déjame respirar y supongo que la següent me pondrá algo. Claro que sí, la gent és molt fan teva, però la gent és més fan teva si vens... Pues, he de dir que mai m'havia contestat tanta gent a l'Instagram com quan iba de Sevillana. Viva Sevillana. Vol dir que a mi no m'escuchen, se lo miren. Bueno, perquè és el primer que crea l'atenció. M'agrada aquesta cançó per acomiadar-nos. Laia Molné, com sempre, és un placer. No la pròxima, però dintre de poc jo et tornaré a porque posar a prova. Perquè m'he hecho de menos. Perquè m'ha agradat també fer-ho. Sí. No ho faig tan currat com tu, però em va agradar. Cambiamos. Bueno, avui he sigut més light. Y sí. Has hecho de detective. Has sido... Cuidado, eh? He sido una Scooby-Doo papa. Has sido Shaggy Scooby-Doo. Pues amb això acabem. Laia, moltíssimes gràcies. Nos a vemos tu. Pronto.
Pronto, más te vale. Te lo prometo, pronto.